Per mi el Festival de Peralada és una festa i una festa gran, a més, una festa major. Bé, la meva relació amb el Festival de Peralada jo et diria que té molts nivells, no? Té un nivell primer d'intrus, d'entrar dintre d'un món, després comprometre-m'hi, o sigui, compartir realment el festival, viure el festival. Jo penso que després soc família del festival i que per això penso que estic aquí. Muntàvem l'Orfeo i Eurídice de Gluck, no? I en el moment culminant de l'àrea de l'Orfeo, què farò sense Eurídice que mora, o sigui que li desapareix Eurídice per la llum del sol, un moment dramàtic i tal, en el moment just, però just, que acaba la música, un llamp, un tro, així tothom com mirat, engega l'orquestra i l'Eva Poles comença a cantar Què farò sense Eurídice. No? Deixa de ser una actuació ordinària per ser extraordinària per aquest petit... Quan expliques això, Peralada forma part ja d'aquesta història, o sigui, d'un punt de referència al llarg del temps, i això, fixa't que no és massa corrent. Per tant, aquest és un valor, i l'altre és que dona riquesa a molts nivells. O sigui, Peralada dona la riquesa a l'aspecte artístic, també de Gaudi, d'anar a gaudir d'una nit d'estiu, què més vol? Jo faig òpera perquè al començament de tot, la primera proposta d'òpera que a mi m'arriba és de Peralada. Per tant, jo penso que lo meu, en relació a Peralada s'escapa dels cànons normals, jo crec, sinó que hi entra una cosa com molt tendra, molt emocionant, molt de mirar-nos i d'abraçar-nos, i jo penso també d'haver donat i rebut. Moltes gràcies per tot el que heu fet per mi i aquest intercanvi generós de vida, creació, art, festa, mirades, emocions. Gràcies.